Em dic Àngels Rabadà Núñez, vaig néixer el 17 de setembre de 1951. Tenia 24 anys quan van morir en Franco. El meu lligam polític va ser doncs, que al davant de la dictadura havia, com a jove en aquells moments, doncs, havíem de fer alguna cosa, no? Llavors, jo vivia a Sant Andreu amb la meva família i allà vaig tindre contactes amb els primers comissions de barri i en concret amb una organització política que es deia Bandera Roja. A partir d'allà, jo als 19 anys decideixo que me'n vaig de casa meva i deixo d'estudiar, havia fet el batxillerat i ja començava a fer feinetes i em poso a treballar a la Burberry. Llavors, a partir d'allà, tinc contactes amb el món obrer on començo a treballar-hi més a nivell sindical. Tot i així, el 1971 es fa una manifestació en contra de la repressió perquè hi havia uns companys del PCI que sabíem que se les estava torturant, estava en estat d'excepció, inclús corria que algun d'ells l'havien assassinat. Llavors es fa una manifestació per Pelayo Rambles i allà em detenen, juntament amb la Teresa i amb altres companyes. Com que estem en estat d'excepció i aquella manifestació va haver moltíssima gent, ens van distribuir per diferents comissaries. A mi jo vaig estar a Torrent de l'Olla i després a Via Laietana, molt pocs dies. D'allà m'envia el jutge, ens envia a la presó. I a la presó m'hi vaig tirar un mes i mig, bueno, fins que el TOP pues, em dona la llibertat provisional. Aquesta va ser la primera. A mi em van detindre dues vegades més, la segona potser va ser la més violenta de cara a mi, no? Va ser quan van assassinar el Puig Antic, en aquells moments jo vivia a Terrassa, i vam anar a fer unes pintades denunciant el Franco com un Franco assassino, i em va detindre els municipals pel bosc, però primer m'han portat al quartelillo de la Guàrdia Civil i d'allà al quartell de la al quartell de Sant Pau, aquí a Barcelona. No? Allà sóc interrogada per un personatge que es deia Cabo Carrillo i allà sí que em van violentar, com donar-me algunes hòsties i esposar-me tota la nit lligada en els barrots de la celda. De totes maneres, a mi això em va, bueno, em va emprenyar més, diguem-ho, i a partir d'aquí vaig decidir que no pensava contestar-li més. Vaig tindre aquesta sort. Potser m'hagués acollonit en una altra ocasió, però aquesta em va agafar mala llet i no vaig firmar ni vaig poder no dir noms ni res. No? D'aquí també m'envia... En aquests moments... aquesta ocasió estava sota un tribunal de guerra, un tribunal militar, o sigui que entro a la presó sota un tribunal militar i llavors allà s'inhibeix i ja passo a dependre del TOP. Aquesta segona vegada em passo a la Trinitat dos mesos i mig, i, o sigui, del març fins a abril, març, bueno, dos mesos i mig, no? I, bueno, on em donen la llibertat provisional. I la tercera vegada va ser una vegada molt curta, també em detenen per buidar el pis d'un company, bueno, del meu company, justament és la Guàrdia Civil que el detenen i venen a casa seva, em troben a mi i és el Cabo Carrillo que em torna a trobar. Llavors, per sort, aquesta només van ser 10 dies i la detenció va ser... Ja estàvem molt al final del franquisme, no? Vull dir que això es va notar. Se'm van causar per tres qüestions, com era la primera per manifestació, bueno, per desordres públics, que era una manifestació, la segona per propaganda il·legal, les dues altres vegades propaganda il·legal. I vull deixar constància que en una situació democràtica això és un dret, no és un delicte. No? I llavors aquesta ha sigut la meva experiència. Vaig estar organitzada políticament, i al final vam ser indultats a la mort del Franco, al cap d'uns mesos vam ser indultats, bueno, em van indultar, vull dir que no he patit cap judici. Tampoc m'han arribat
documentació, vull dir que jo això ho he trobat per la meva estada a la presó, però no tinc documents d'aquell... I ja està, i només dic que, bueno, que era un estat repressiu, però que tot i així hi havia gent que lluitaven pels nostres drets, no?